Hola a tots, soc el Pau Bru i benvinguts a aquest vídeo on explicarem què és una equació. Aquest vídeo és el primer de la llista de reproducció d'equacions de primer grau. En aquesta llista trobareu tota la informació que necessiteu d'equacions de primer grau, des de com solucionar una equació, els diferents tipus de solució i problemes en els quals hem d'aplicar aquest tipus d'equació per solucionar-los. Si us esteu preparant un examen d'equacions de primer grau o d'àlgebra, us recomano entrar a aquesta llista de reproducció i veure els vídeos que us interessi. La trobareu a la descripció. Aleshores, anem a explicar primer de tot què és una equació. I ho explicarem perquè a vegades, un dia de primer o de segon de l'ESO, un profe de mates entra per la porta i ens escriu això a la pissarra. I ens diu, això és una equació, i ens ensenya a trobar una solució, però no acabem d'entendre ni què és una equació ni què és una solució, d'acord? Doncs, explicat de forma senzilla, una equació és la igualtat de dos termes. El terme de l'esquerra, 2x més 1, i el terme de la dreta, 7. I aquests dos termes què tenen d'especial? Doncs que, com que és una igualtat, aquests dos termes han de ser iguals. El terme de l'esquerra i el terme de la dreta han de valdre el mateix. A més, en una equació ens planten lletres, a més de números. És que pensem que mates eren números i ara hi ha lletres. Bueno, és el que hi ha. La lletra normalment és una X i és una incògnita. Aquesta incògnita té un valor, però no el sabem, per això és una incògnita. Hem de trobar el valor pel qual substituir la nostra incògnita que faci que la igualtat es compleixi. És a dir, jo he de trobar un número que en lloc d'una X escrigui aquí i se'n compleixi que 2 per aquest número més 1 sigui igual a 7. El número o els números que compleixin aquesta igualtat s'anomenaran solucions de l'equació. I per trobar la solució de l'equació hi ha un mètode, hi ha uns passos. El trobareu al següent vídeo d'aquesta llista de reproducció. Però per exemplificar què és la solució d'una equació, jo vaig a provar uns quants números. Vaig a provar si x igual a 0 és una solució d'aquesta equació, si x igual a 1 és una solució d'aquesta equació i si x igual a 3 és una solució d'aquesta equació. Aquests tres números me'ls he inventat ara, us seré sincer, però aniran molt bé per veure què és la solució d'una equació. Per saber si x igual a 0 és una solució de l'equació de dalt, què he de fer? He d'anar a l'equació i substituir les x pels valors que jo estic comprovant. Si es compleix la igualtat, és una solució. Si no es compleix la igualtat, no serà una solució de la meva equació. Aleshores, vull comprovar si x igual a 0 és una solució. Què faig? Vaig aquí i substitueixo les meves x per 0. 2 per, en lloc de x escric, 0 més 1 és igual a 7. Escric un interrogant damunt de la igualtat perquè no sé si això i això és igual. Què faig aquí abans? 2 per 0 més 1. La multiplicació o la suma? Doncs si ens en recordem de la jerarquia d'operacions, primer hem de fer les multiplicacions i després la suma. Per tant, 2 per 0, 0, més 1, 1. I 1 no és igual a 7. Què passa aquí? Que x igual a 0 no m'ha fet que la igualtat es complís. 1 no és el mateix que 7. Per tant, x igual a 0 no és una solució de l'equació de dalt. Anem a provar amb un altre valor. X igual a 1. Doncs el mateix, substitueixo les x per 1. 2 per 1 més 1 és igual a 7. 2 per 2, 2, més 1, 3. I 3 tampoc és el mateix que 7. Per tant, x igual a 1 tampoc és una solució de l'equació de dalt. I ara anem a provar amb l'última, x igual a 3. X igual a 3 és una solució, substitueixo les x per 3. 2 per 3 més 1 és igual a 7. Doncs aquí m'assembla que sí, no? 2 per 3 és 6 i 6 més 1, 7. 7 és igual a 7. Això és cert. Per tant, quan jo substitueixo aquí la x per 3, se'n compleix la igualtat. Què vol dir això? Que x igual a 3 és una solució de la meva equació. És una solució.
Perfecte. Ara bé, és un bon mètode això per trobar solucions de l'equació? És un mètode terrible. Per què? Perquè per trobar una solució a vegades hauria d'anar provant números i números i números i de números n'hi ha infinits. Ara bé, és un mètode excel·lent per comprovar si una solució ens ha donat bé o ens ha donat malament un examen. Inclús si en un examen de mates ens fiquen una equació i respostes tipus test, podem saber quina és la solució sense fer cap procediment. Ho veurem ara amb un parell d'exemples. Ara imagina't que el teu professor de mates li fa pel corregir 20-30 exàmens i fica un examen tipus test a equacions de primer grau. Te fica aquesta equació i tu has de dir quina d'aquestes 3 solucions és la correcta. El que et proposo és, fent el mateix procediment que hem fet abans, substituint la x i mirant si es compleix o no es compleix la igualtat, comprovar quina d'aquestes 3 solucions és correcta. Anem amb la solució. Per comprovar que x igual a 5 és o no és solució d'això, el que he de fer és substituir les x, totes les x, per el valor que em donen, 5. Aleshores aquí i aquí en lloc de x escriuré 5. I em pregunto, 5 més 3 és igual a menys 2 per 5 menys 3? Doncs anem a veure-ho. 5 més 3 és 8, 8 és el mateix que... I aquí faig primer la multiplicació. Negatiu per positiu és negatiu. I 2 per 5 és 10. 10 menys 3. Doncs aquí clarament 8 no és el mateix que menys 13. Si x és igual a 5, no se'm compleix la igualtat. 8 no és el mateix que menys 13. Per tant, x igual a 5 no és una solució d'aquesta equació. Anem a veure la següent. X igual a 0. Molt fàcil. També substitueixo totes les x per 0. 0 més 3 és el mateix que menys 2 per 0 menys 3. 0 més 3 és 3. I aquí menys 2 per 0 és 0. I 0 menys 3, menys 3. Ara aquí, la pregunta clàssica de les reclamacions de l'examen. Però és que jo he posat 3 i era menys 3, és el mateix. No, no és el mateix, 3 no és el mateix que menys 3. Entre 3 i menys 3 hi ha 6 números de pel mig. Per tant, x igual a 0 no fa que banda i banda de la igualtat se m'iguali. X igual a 0 no és una solució. 3 no és el mateix que menys 3. I anem a comprovar l'última. X igual a menys 2, doncs faig el mateix. Menys 2 més 3 és el mateix que menys 2 per... I ara aquí, cuidado, que aquí s'equivoca molta gent. Quan substitueixo la x per alguna cosa negativa i està multiplicant, he de ficar una multiplicació i un negatiu junts. No puc ficar dos símbols junts, per tant he de ficar un parèntesis. Menys 2 per menys 2 menys 3. Menys 2 més 3 és 1. 1 és el mateix que... I aquí què me queda? Menys 2 per menys 2 és negatiu per negatiu positiu. 2 per 2, 4. 1 és el mateix que 4 menys 3? Sí, no? 1 és el mateix que 1. Per tant, x igual a menys 2 és la solució d'aquesta equació. I per acabar, aquí us deixo un altre exercici, al qual també us animo a que pareu el vídeo i intenteu fer vosaltres sols. Anem a solucionar-lo. Ens demana que indiquem la solució d'aquesta equació. X més 1 és igual a 1 més x. I ens proposen 3 solucions. X igual a menys 1, x igual a 5 i x igual a 33. Doncs anem a fer el mateix procediment. Vaig a substituir totes les x pel mateix número que me diuen aquí i mirar si es compleix o no es compleix la igualtat. Aleshores, menys 1 més 1 és el mateix que 1 més menys 1. Aquí tornem a tindre dos símbols seguits, més menys 1. Per tant, ho fico així. Menys 1 més 1 és 0. I aquí què faig? Quan tinc un positiu i un negatiu, positiu per negatiu, negatiu. Per tant, 0 és el mateix que 1 menys 1? Sí, no? 0 és igual a 0. X igual a menys 1 fa que se'n compleixi la igualtat. X igual a menys 1 és una solució de l'equació de dalt.
Anem a mirar també x igual a 5, no? 5 més 1 és igual a 1 més 5? Doncs sí, 5 més 1, 6, és el mateix que 6. X igual a 5 és una solució. I l'última, 33. 33 més 1 és el mateix que 1 més 33? Doncs sí, no? 33 més 1 és 34 i 34 és el mateix que 34. Per tant, en aquest últim exemple veiem que totes tres propostes de solució són una solució de la nostra equació. Això és perquè una equació de primer grau no sempre té només una única solució. A vegades no en té cap. Es diu que és una equació incompatible. O a vegades qualsevol número és una equació de la nostra... Perdó, qualsevol número és una solució de la nostra equació. En tal cas es diu que és una identitat, com aquesta de dalt. Identitat. Si voleu saber què és una equació incompatible o què és una identitat, us animo a mirar el vídeo de la llista de reproducció. I això ha estat tot per aquest vídeo. Gràcies per veure'l, espero que t'hagi servit d'ajuda. Si ha estat així, t'agrairia que li donessis a m'agrada, que te subscrivissis al canal, ajuda moltíssim a que pugui arribar més gent. I si coneixes algú que també està estudiant per un examen d'àlgebra o necessita saber també què és una equació, que li enviïs aquest vídeo per ajudar-lo. Moltes gràcies i fins la propera.